Després del pas de les processons, toca retirar la seda que cau dels ciris als confrares durant la Setmana Santa. Des de ben prest, una màquina de malla fa nets als carrers de Palma per evitar que cotxes o vianants patinin. Cada any, amb la Setmana Santa, l'Ajuntament de Palma activa un dispositiu per retirar la cera dels carrers. Un procés que s'allargarà fins i tot setmanes després que hagin acabat aquestes festes. Aquesta màquina tira a 300 bars de pressió aigua a 90 graus. És la decapadora amb la qual la malla aconsegueix desferrar la cera que cau dels ciris durant les processons de la Setmana Santa als carrers de Palma, per evitar que els vianants llaneguin. El primer que fem és la zona on està més adoquinada i on té més possibilitats de que la gent pugui patinar o alguna cosa, que són les zones pavimentades. Posteriorment, després ja anem a altres, no, ja anem a altres zones. La pedra, per exemple, els hem de llevar tot d'una, perquè ja nega molt i no és el mateix que l'asfalt. L'asfalt queda més, però se va derretint tant el sol i se va escampant tota la sola. Per eliminar per complet la cera en terra són necessàries diverses passades. De fet, l'Ajuntament de Palma continuarà fent net als carrers una vegada acabada la Setmana Santa. A la millor hem de passar per la mateixa zona 3 i 4 pits i encara així no l'eliminem tota. Llevar cera no és immediat, és una cosa que tarda a lo millor 3 o 4 setmanes en llevar tota la cera que hi hagi pel Palma. Des de l'Ajuntament de Palma recomanen precaució per no llenegar tant a vianants com a conductors de bicicletes, motos o cotxes.